ja està tot a punt per celebrar un nou sopar benèfic d'en Covallès. Aquest dimarts se n'ha fet la presentació al mateix hotel Ciutat de Granollers, on es farà el sopar el proper 30 d'octubre. Serà la 14a gala benèfica d'en Covallès, una cita especial per homenatjar els doctors Carles Vallbona i Josep Maria Campos, fundadors de l'entitat, traspassats recentment. Són dos personatges que els hem perdut, però realment ells ens han ajudat molt. Eh... Bueno, jo crec diria que han sigut bastant bàsics, eh o, o les seves sistemes, les seves maneres, tant un cantó de l'altre del continent, de tirar endavant la nostra fundació. Eh, creo que José María ha marcado un rumbo eh, en la cirurgia eh, comarcal. Com sempre, el sopar servirà per recollir fons en la lluita contra el càncer i abans es farà una taula rodona per parlar, en aquest cas, sobre medicina regenerativa hi haurà el director del Centre de Medicina Regenerativa de Barcelona i un membre de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. Tot plegat per parlar de com les cèl·lules mare poden guanyar el càncer. El problema és que a vegades hi ha càncers com el càncer de mama, que eh, podem curar entre el 90% o el 80%, depenent del tipus concret, i n'hi ha càncers, com alguns càncers de pàncreas o càncers de cervell, que encara curem molt poquets, eh, perquè encara no hi ha prou avanços. Doncs comprendre les cèl·lules mar d'aquests càncers ens permetrà uns avanços molt importants. En guanya més, la subhasta d'on Covellès comptarà amb una pintura del desaparegut artista granollari Jaume Icar. És igual a dir el pintor de les pluges, ja que era un pintor que tenia una gran presentació per remarcar, per portar les d'aventura a aquest fenomen meteorològic. En el sopar també es farà un reconeixement a l'empresa Joguines Cladelles pels seus 10 anys de suport a la Fundació.